anem a fer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 trossets. Això per una mà. Una altra i ve a tapar la molla. I ahí tindríem el que és la zona 2. I ahí això que quede la 3. Què passa? Que la meva mà és gran i cap bé, però els xiquets és més menudeta, el que tindrem que fer és retallar lo que sobra. No té que sobrar res, però tampoc té que faltar, perquè si falta, on pega fa mal. D'acord? L'altre serà els dits des de la base, cobrís totes les falanges i pegue la volteta i cobrís la primera falange de dalt, perquè com tenim que ficar el didal, quan pega el terra, si no allarguem per darrere, quan toquen se fan mal, se clave. ¿Vale? Entonces pegarem la volteta sencera. Per tant, allargareu. La primera tarea que tenim que fer és esta. Agarrant la mà del vostre xiquet, feu i s'admira. Això ho podeu fer en el guant ficat. Aneu tallant-lo, tots teniu material i tisores, si algú li fa falta. Esparadrap des de la base hasta els dits. Entonces fiquem una capeta ahí i com entre els dits, deixa'm aquestes tisores. N'hi haurà esparadrap per ahí, en les tisoretes fem aixina sempre, des de baix cap a dalt. I als dits agarrem un tros d'esparadrap i també el tapem fins a la punteta. Abans d'això, tenim que mirar que el guant vagi bé. Si ell li sobre molt, quan li fica el didal li fa mal. Entonces, ¿el guante dónde está? Vale, al final se queda este, ¿no? Entonces, si sobre molt, este nivel de categoría, este sobre molt. Tindré que tallar-lo. Si te talla el dit, m'ho diu, ¿vale? Si no teniu tisores que vagin bé, m'ho dieu. Què tinc que ficar ara? Lo que hem dit, el tros d'esparadrap. Entonces, ell encara... ¿Estás amagant-lo o no? El que sobre tallarem. Vale? Entonces jo ara fique Vale, pues tallarem, tu tranquil·la. un trosset d'esparadrap per arreglar-lo i el dit el tinc que tapar sencer. Per què? Perquè quan apegue el tesamoll no se desapega tan fàcil. Després ho fijarem tot. Normalment s'agarren dos dits, fas pinça i estires fort cap a baix i ja està. El deixeu allí. En l'escala ja el teniu. Però si vos costa, el que feu és agarreu, feu una mosqueta en la tisora i el talleu. I un altre truco. Mireu este truco. Que me coste molt tallar l'esparadrap, agarres un cútex, fas aixina i tens les tires ja tallades. Agarrem un trosset i Santico, dona un pame cap arrere i veuran. Fiquem això i el tapem un a un. Quan més el tapem millor. Normalment els pilotaris, en l'altra mà, en el dit gros, vas apretant-lo tot i li vas donant la formeta. Perquè agarren la formeta a la mà. Apretem, que no n'hi haguen bollos. Perquè vaig agarrant ja la forma redoneta i més bonica. Entonces, teniu que un ahí, l'altre al costat, vol dir tapar-lo tot. No el tenim que veure. Quan el tenim este ja ficarem el de baix. Des de la base, que pegueu un poquet la volteta per darrere. Tenim que mirar un didal que entre bé, veus? Entre, li costa eixir, però entre fàcil i entre fàcil. I és fàcil. Una vegada tenim això, senzill. Agarrem un tros. I agarrem dit, mig didal i mig dit. I el enrotllem. Com el enrotllem? Molt fort o molt fluixet? Pues ni molt fort ni molt fluixet. Per què? Perquè si no, després no és. I ara este, per la part de baix. Si l'apretes molt no t'entrarà. I ara, mira, ara és una, i a mi m'agrada, perquè no se menege,
Este és un extra. Agarres un que agarra el dit i va cap a baix per adaptar-se. Ara hauries fer el mateix en els altres. Molt bé.